Bé, el vídeo avui serà sobre les tècniques biogràfiques que poden ser de diferents tipus, algunes amb fonts primaris, altres amb fonts secundàries, com anem a veure, però vaja, totes elles circunscrites a les tècniques estructurals o qualitatives. Ens situem en el punt on comença. Bé, eh, el que entenem per tècniques biogràfiques són això, un conjunt de procediments destinats a produir informació per a descriure o explicar el procés vital d'una persona o grup social en el seu context al llarg del temps. Això implica que tenim que contar, com diu l'apel·latiu de biogràfic, estem finalment contant la història d'algun subjecte o conjunt de subjectes o grup identificat com a tal. Ens interessa una perspectiva evolutiva del seu comportament i això implica, en alguns casos, tot el conjunt de la seva trajectòria vital, o sigui, tota la seva biografia, i en altres algun aspecte parcial que es pugui interessar d'alguna qüestió. Això implica directament, això podem, quan fem un estudi longitudinal, o si recordeu que longitudinal era l'estudi o diacrònic, era els estudis en el que veiem diferents punts temporals al llarg del temps per a veure quina ha sigut l'evolució. En aquest cas també tenim aquesta perspectiva i això permet afrontar el canvi social a través de la visió dels actors que estem investigant. No? Bàsicament, actualment s'utilitzen les tècniques biogràfiques en dos camps. Els estudis de la marginació, bueno, els camps estem referint-nos a quan s'estudia en el treball social. No? Nosaltres en antropologia són altres camps, perquè també en antropologia s'utilitza també prou l'entrevista biogràfica i nosaltres en sociologia també, però diguem que els camps són més diversos, no? Perquè no està tan especialitzat o tan focalitzat a lo pragmàtic com en el vostre cas. No? Bueno, i com diem, està l'estudi de la marginació, política social, cultura de la pobresa, dimensions estructurals de l'exclusió, etc., per entendre diferents fenòmens en un context determinat. Per exemple, si estigueu treballant en algun poble o un municipi en el qual heu de rebre informació sobre com s'ha viscut determinades situacions de dificultat o de marginació en aquest context determinat. No? Pues una bona opció seria fer aquestes entrevistes biogràfiques. Altre, en estudis de les societats complexes, quan estem tractant conflictes o qüestions de tipus identitari, no? Amb subcultures i coses així. Pues, per exemple, pot passar amb gitanos, pot passar amb alguns tipus d'estil de vida, pues, no sé, ocupes o alguna cosa així, no? Podem afrontar també què és el que envolta tot aquest fenomen a través de les trajectòries vitals dels actors. No? Com a materials biogràfics tindríem tots aquests que veieu en la diapo i que al final connecten amb tres tipus de tècniques concretes. Per tant, el material biogràfic és multitècniques, o sigui, és un el bloc general de l'aproximació biogràfica a través de les tècniques estructurals utilitza tres grups de tècniques diferents. Una, les tècniques basades en l'observació, perquè podem observar en el seu context els subjectes al llarg d'un temps. Podem fer això és el que moltes vegades han fet els antropòlegs que basen la seva experiència en passar un temps llarg coexistint o observant amb formant part de la comunitat o no, però vaja,
convivint d'alguna manera amb les comunitats que aborden. Després tindríem tècniques basades en la documentació, o sigui, per tant, en fonts secundàries. Continuaria sent material qualitatiu, o sigui, informació qualitativa, però secundària. O sigui, per exemple, les autobiografies que s'hagin fet, pot ser publicades o no. Hi ha gent que escriu les seves memòries i no les publica, les té en un quadern o les té en un arxiu de Word, no? Diaris i anotacions, que és un poc la mateixa història, les agendes o memòries de treball o de lo que siga de determinada gent, les cartes, cartes també poden ser material biogràfic per analitzar determinades coses. Jo de vegades poso l'exemple que s'arran d'una pel·li o que podeu arribar a saber per una pel·li. Hi ha una biologia que va fer Clint Eastwood com a director, que és Banderas de nuestros padres, que és des d'una perspectiva, un fenomen des d'una perspectiva concreta, i l'altra és Cartes des d'Iwo Jima. Això tracta un moment concret de la batalla del Pacífic en la Segona Guerra Mundial, i una de les pel·lis és des de la perspectiva, o pretén ser des de la perspectiva nord-americana, i l'altra pretén ser des de la perspectiva japonesa, la mateixa batalla, no? En la perspectiva japonesa es basa el que ell ha fet, la pel·li que va fer, en les cartes que van quedar allí perquè estaven totalment rodejats i al final va entrar Iwo Jima, que era una illa en el Pacífic, una xicoteta illa que tenia Japó, la rodeja als Estats Units i acaba envaint i massacrant els japonesos, no? Pràcticament tots els japonesos que havia allí, que eren milers, van arribar a fer una carta per als seus familiars, com de despedida, no? O alguns la tenien acumulades cartes per si en algun moment es podia enviar, i això va derivar en un estudi biogràfic, i ell d'aquest estudi es va basar la seva pel·lícula, un estudi biogràfic en el qual es va estudiar com una generació concreta de joves japonesos reflexionaven en el moment més crític de la seva vida. O sigui, quina reflexió entorn a la mort, entorn a la família, quines eren les seves prioritats, etc. Doncs això va ser un estudi en material bibliogràfic secundari. També podem utilitzar com a tals documents expressius, composicions literàries, artístiques, poètiques, etc. No tan clarament, però també poden arribar a ser, no? Per exemple, com qui estudia l'obra o la vida de Cervantes, per exemple, a través de la seva obra, intentant recollir ahir quins són els seus moments vitals, no? O intentant retratar quin és en un moment en què no hi ha molt de material, per exemple, el mateix que hem dit, el segle XVI, intentar retratar aquesta societat a partir de les composicions literàries o les obres d'autors com això, com Lope de Vega, Cervantes, Calderón, etc. No? Bé, i l'altra, que és la que potser ens interessa més, són les tècniques basades en la conversa. I ahí tindríem les biografies que podem arribar a fer nosaltres, no les autobiografies, sinó les que nosaltres fem d'altres, o les històries de vida, que estan basades en una entrevista en profunditat o diverses sessions d'una entrevista en profunditat, i els relats de vida, no? que serien molt semblants a la història de vida, però potser no tan extensiu, sinó centrat en un aspecte concret de la vida. No? Avantatges i inconvenients, com moltes voltes fem, intentar veure què és el que tenen de positiu o el que ens aporta i el que potser ens genera alguna dificultat. No? Com a avantatges tenim que permet una anàlisi retrospectiva dels fets, una anàlisi longitudinal, com comentaven, serveixen com a element de triangulació metodològica, perquè a voltes tampoc són un estudi en si mateixes, les tècniques biogràfiques,
però són usades per a donar suport a altres investigacions, per exemple, intentar fer entrevistes en profunditat, però també combinar amb 2 o 3 grans entrevistes, llargues entrevistes biogràfiques, per a conèixer bé una trajectòria vital que es reconeix com a central en el context de la investigació. I això podria ser també possible. Ajuden a relacionar els processos socials amb els fets històrics per tota aquesta perspectiva evolutiva que tenen. Ajuden a suggerir nous aspectes a tractar sobre un tema estudiat, si això ho hem fet prèviament a l'estudi en si, si això era part d'un anàlisi preliminar, i permeten l'emergència de claus explicatives sense condicionaments de l'investigador, perquè al final de sobte pot aparèixer en la trajectòria vital biogràfica d'alguna persona elements que no havien considerat i que se'ns apareixen damunt de la taula quan algú conta la seva vida. No? Podem estar pensant que determinats factors són els que han influït per a caracteritzar un fenomen, però de repent aquestes entrevistes tan a fons, tan desenvolupades, es poden donar claus diferents. Com a inconvenients, doncs tindríem la possibilitat, sobretot quan fem històries de vida, que ara veurem explícitament què és, poden tindre problemes d'autenticitat i veracitat, com un risc d'alteració de les esdeveniments, perquè com se suposa que, a més, les històries de vida solen ser gent major, les que no sempre, però és prou habitual que quan es recorre a una història de vida és perquè necessitem remuntar-nos prou, no?, al passat, i per tant són gent major que pot acabar distorsionant els fenòmens que estem sobre els quals volem que ens conten, no? Perquè al cap del temps la memòria a voltes no està ben solidificada i pot haver alguna alteració. També es treballa normalment en pocs casos, o sigui que hi ha els mateixos problemes que amb l'entrevista en profunditat, hi ha problemes de representativitat, però així pot ser encara més perquè rarament, com dic, com al final una història de vida implica diverses sessions i tal, no solen abordar-se menys casos encara que en un estudi d'entrevista en profunditat. També hi ha dificultat per a comprovar hipòtesis i teories, això passa una mica més en les tècniques estructurals que no en les quantitatives de manera general, però sí, pel que estem comentant encara més, i els problemes de subjectivitat propis de les tècniques qualitatives. No? Bé, primer comencem amb les històries de vida. Com ja més o menys hem avançat, això que diu és pròxim a la metodologia de l'estudi de cas. No anem a veure l'estudi de cas, però és una cosa que vosaltres veureu com a treballadors socials a través d'altres assignatures quan s'estudia més o menys a fons algun cas concret i no fem una investigació en la qual volem recollir tot el sentit que li dona un col·lectiu, no? Per exemple, els habitants d'una província o els residents en un barri, no? Sinó que se centrem en tot just un cas o un grup de casos molt semblants. No? Això ho veureu en altres matèries. La història de vida, si se'n recordeu aleshores quan ho vegeu, està molt proper a això perquè vaig a fer aquesta aproximació global, no? A la trajectòria vital. Es tracta això de recollir íntegrament el relat de la vida d'una persona a la qual es considera per diferents motius com a informant clau i s'obté la informació durant un llarg període de temps per aproximacions successives en diverses entrevistes. Penseu que si estem intentant fer la història de vida d'una persona, no ho sé, de 80 anys amb múltiples vivències que inclouen la guerra, la postguerra, en fi, si té certa memòria, si conserva més o menys la memòria, ens podrà arribar a contar moltíssimes coses que no se solucionen amb una entrevista tipus de les entrevistes en profunditat de 2 o 3 hores. No la que vosaltres aneu a fer, vosaltres feu un simulacre
d'entrevista en profunditat, perquè us vaig dir de plantejar 5 sistemes, però una entrevista en profunditat normalment dura sempre més d'una hora, no? I probablement 2, no? També. Así, bueno, pues al final depèn de lo que s'enrotlle, depèn del suc que li tragam, dels interessos de la investigació, etc. Però bueno, pot ser a base de diferents sessions, pot allargar-se fins a 8-10 hores en 2-3 sessions i fins i tot més. No? Per a confirmar determinades coses i pal·liar el que veiem en els inconvenients de la manca de veracitat o lo borrós que queda la memòria, borrosa que queda la memòria, per a vaig a consolidar determinades dades, és habitual també buscar documents o allò que els fets que poden ser contrastables perquè han sigut part no sé, per exemple, si ens conten alguna cosa sobre la guerra, no? Pensem que és un esdeveniment que s'ha estudiat prou i que es té constància del relat dels fets, podem recurrir a la historiografia per a veure que hi ha els codis o l'hemeroteca que tinguem disponible per a recuperar i contrastar la informació. Bé, els objectius de les històries de vida, els objectius investigadors, són, en primer lloc, captar la totalitat de l'experiència bibliogràfica, tant en el temps com en l'espai. O sigui, estem tractant tota la trajectòria vital d'una persona, des de que naix fins al present, i en un context determinat, que pot ser canviant, pot ser que estiguem abordant diversos espais, però nosaltres intentem abordar la totalitat d'això, no? Tant temporal com espacialment. Com estem tenint una perspectiva d'afrontament de subjectes evolutiva, això ens permet, o sigui, té un alt poder, en el cas d'aquesta tècnica, per a captar l'ambigüitat i el canvi. Intentem veure com va afrontant diferents facetes de la trajectòria vital que poden tindre això, doncs, contradiccions, conflictes, com s'enfronta a diferents qüestions que van succeint al llarg de la vida i com això doncs, és interpretat pel mateix subjecte. No? De fet, la visió subjectiva és part de lo que ens interessa sí. Intentem captar una experiència personal, una trajectòria pensada des de l'interior d'un mateix i el que podria ser una debilitat si pensàrem en la necessitat d'objectivar les dades i tot això, el que hem parlat des del tema 1, no? D'intentar afrontar les dades des d'un intent d'objectivació. Així, justament, no és cap obsessió, perquè les històries de vida assumim que tenen completament una perspectiva personal, no? Subjectiva. Bé, de les històries de vida tenim 3 tipus, bàsicament. 2 d'ells serien pràcticament el mateix, l'únic és que en un d'ells estem abordant un cas només i en l'altre doncs, diversos. És el relat únic i el que està en blau i els relats paral·lels, el que està en taronja o marró. El relat únic, rarament en sociologia fem un relat únic, o sigui, fem una història de vida, una entrevista per a història de vida o grup d'entrevistes per a una història de vida única. Això en treball social sí que arriba a fer-se, o en psicologia, però nosaltres rarament fem això. Normalment faríem relats paral·lels, que és una suma d'històries de vida per a intentar explicar un context o un interval històric determinat. No? En el relat únic és una autobiografia o biografia que fem nosaltres d'un subjecte
realitzada a partir d'entrevistes en profunditat. Hi posa autobiografia, però en realitat seria biografia. I els relats paral·lels seria històries de vida que sumem, no? De diferents individus amb trajectòries similars o el mateix origen social. Intentem que expliquen un període temporal i un context determinat a partir de les seues vides. No? I bueno, el que és un poc diferent són els relats creuats, en el qual també abordem tota la trajectòria vital de diferents subjectes que comparteixen alguna característica en relació a l'entorn, familiars, veïns, companys d'una organització, militants d'un grup o d'un partit polític, el que sigui, no? Fins i tot treballadors d'una empresa al llarg de les seves vides. Busquem un punt de connexió d'aquests subjectes a investigar, explicaran la seva vida des del principi fins al final, però nosaltres tenim un punt d'interès central. Hi ha una part, un tema que intentem recollir de manera més intensa respecte al conjunt de la seva trajectòria vital. Per exemple, si estiguérem estudiant en gent major, que és un estudi que s'ha fet en molts casos, no? O estudis semblants s'han fet en molts casos, estudis sobre la guerra civil o la postguerra, no? En Espanya. Investigaríem a gent que ho ha viscut tot això, de principi fins al final, però imagineu-vos que el que interessa a l'investigador és veure com s'ha transitat, quines han sigut les estratègies que han adoptat els diferents subjectes en el trànsit del període més difícil de la postguerra, la immediata postguerra, i quan comença a haver certes comoditats, no? A partir de final dels 50, principi dels 60, no? Així en Espanya. No? Bueno, doncs, nosaltres anem a veure, ens contaran la seva vida des de la infantesa fins a l'actualitat, però posarem molt l'accent, farem més preguntes, dedicarem més temps en aquesta part concreta que aborda el trànsit de l'escassetat a la bonança o la comoditat. No? Bueno, doncs això són aquests tipus de relats. Els relats que configuren els tipus de la història de vida, i això és una cosa diferent. Els relats de vida que intenten, a partir d'un nombre de relats representatius d'un procés o un fenomen social, determinats subjectes que poden arribar a representar-lo, aquest procés o fenomen, ho abordem a fons amb la trajectòria vital, però no completament, com en el cas de la història de vida. En definitiva, és com els relats creuats, el que veiem enmig, en color verd, en els tres tipus d'abans, però en aquest cas, allà veiem tota una trajectòria vital, però focalitzaven en algun tema concret, i en aquest cas, en els relats de vida, podem acotar es tracta a fons, hi ha una perspectiva biogràfica, però podem acotar, és com si en l'exemple que he posat abans prescindiríem de tota la història vital de la persona, no? Del subjecte entrevistat. No comencem des de la infantesa i arribem a l'actualitat, sinó que si ens dedicàrem exclusivament al període temporal que volíem, i al període temporal i el context històrico-econòmico-social, el que vulgueu, concret, doncs això és el que abordaríem en el relat de vida. Faríem una entrevista en profunditat, biogràfica, però no amb la trajectòria completa, sinó amb un espai ampli, però acotat. Val. Això, l'entrevista biogràfica, que són és una entrevista en profunditat, amb caràcter biogràfic, i els relats de vida, com la història de vida, doncs, també formen part d'això. No? Vale, això l'altre dia ho hem comentat.
Com es tracta la informació en les tècniques biogràfiques? Com abordem l'anàlisi? Nosaltres, això no és una cosa que anem a tractar en les pràctiques, perquè ja ho fareu en una altra assignatura més avant. Només que bueno, he posat unes pinzellades allà en les 4 fases de l'anàlisi en entrevistes en profunditat, i així bueno, tampoc és una cosa en la que anem a tindre's massa. Simplement hem de tenir en compte que, com havíem dit en el quadre, el diagrama que hem vist al principi, que tenim diferents tècniques, no és exclusivament entrevistes en profunditat, sinó que pot ser entrevista en profunditat, pot ser dades secundàries, autobiografies, observació, etc. Aleshores, haurem de tenir en compte diferents qüestions en funció de quina siga la tècnica. No? En els documents que tenim, que podem recollir de diferents tipus, pot ser diaris, pot ser cartes, el que siga, hauríem de fer una classificació cronològica i temàtica dels diferents documents que tenim, diferents cartes, diferents diaris, i intentar connectar uns i altres. Hauríem de fer una anàlisi relacional de tot això, perquè també poden ser documents no massa semblants. No? Pot ser que tinguem molta disparitat d'estils, d'organització de les dades i tal. No? Per tant, hi ha un treball previ important, perquè nosaltres no hem, en ser fonts secundàries, nosaltres no hem participat en la creació de l'eina de replegada d'informació, i per tant pot haver algun poc de descontrol que hem de rectificar ahí. En les autobiografies encarregades, si a cadascú li deixem que amb una gravadora conti un poc la seva vida, en comptes de fer una entrevista, que també és una opció, bueno, nosaltres haurem donat unes pautes a cada un dels que fan l'autobiografia, i se suposa que està una mica més ordenat tot que en els documents de fonts secundàries. Però en això també tindrem que fer una organització cronològica també i temàtica. No? Bàsicament és això, que és el que farem en la pràctica de les tècniques biogràfiques, intentar organitzar cronològica i temàticament. Això se sol fer amb un quadre que vos he posat en la pràctica quan la posa en actiu, i bueno, és com una taula de doble entrada en la que teniu en les columnes diferents fases vitals, joventut, maduresa, bellesa, tal. I després teniu en files diferents qüestions temàtiques, lo laboral, lo sentimental, no sé, habitatge, qualsevol qüestió que ens sembli important analitzar. No? Això podríem fer-ho a partir de les autobiografies, també en les entrevistes podríem fer això. No? L'únic és en les entrevistes tenim prèviament la tasca de transcripció. Això és prèviament el que hem de fer, i una volta ho tinguem classificaríem per temàtiques i cronologia, i després intentaríem reduir dades, analitzar diferents aspectes interconnectats entre unes històries de vida i altres, etc. No? I en les observacions, com fan els antropòlegs, agafar un bloc de notes de camp en les quals anem marcant les nostres observacions, i al mateix temps podem estar ja analitzant. No? Quan estem arreplegant les notes podem anar avançant el tipus d'anàlisis que anem a fer i connectar-ho amb les teories precedents. També hem d'intentar, en la mesura del possible, si es pot, en les observacions, arreplegar registres orals. També, si fem una mini entrevisteta, o si estan fent de sobte, si estem observant com es comporta una comunitat concreta, no sé, si de sobte estan fent una festa, enxufar l'àudio, enregistrar coses, o si algú estan fent-se una reunió de veïns, nosaltres també podem ahir enxufar i anar arreplegant totes les dades possibles documentades, fent fotos, en fi, es pot fer un poc de tot en l'observació. Diguem que
que és el més flexible de tot en quant a les eines de replegada d'informació. Bé, i quan interpretem les dades, doncs hauríem de recollir un poc tot això que teniu ahí, no? Els objectius i actituds privilegiades pel narrador, és a dir, allò en el que posa més èmfasi de la seva vida, què és el que més li ha importat, quines han sigut la seva visió de la vida, el focus que ha posat, els objectius, diferents relacions i el que això li ha provocat al llarg de la seva vida. Això també connecta amb quins han sigut els personatges principals de la trajectòria vital, els que més li han marcat, en fi, tot això. En definitiva, tot el que us he posat ahí, les situacions crucials per a l'orientació del recorregut de la trajectòria, per a les eleccions vitals, significació, força determinant del futur, les relacions entre els esdeveniments, amb la història social en el sentit més ampli. Això implica que hem de contar les coses també en base a altres fonts de tipus historiogràfic i històric, no? Saber conèixer bé els fenòmens que ha viscut el subjecte que està sent protagonista d'una història de vida. I bé, en fi, també les perspectives, aspiracions de futur i tot això, no? I en les tècniques biogràfiques, igual que passa amb l'entrevista en profunditat, podem utilitzar en l'anàlisi, no en la replegada d'informació, sinó en l'anàlisi, anàlisi quantitativa o anàlisi qualitativa. L'anàlisi quantitativa, que no, això no ho hem tractat, acaba sent l'anàlisi de contingut, que és recompte de paraules, veure quines són les paraules que més se citen, que al final determina quins són els conceptes que giren al voltant de la història vital d'una persona, no? Quins són els conceptes que més s'esmenten, que determinaran doncs, un poc, podríem fer un mapa conceptual per a veure sobre què bascula, sobre què conceptes està basculant la trajectòria vital d'una persona. I això és simplement un recompte. Hi ha software que ho fa, per exemple el programa TextPack, el programa Atlas-T, i altres programes, fins i tot en l'Adobe Acrobat hi ha eines d'aquest tipus per a poder fer-ho. Però bueno, el més habitual és utilitzar mètodes qualitatius d'anàlisi, que és una anàlisi del discurs, en el qual es combina, com estem dient, una guia cronològica, un anàlisi de tipus diacrònic, longitudinal, i l'altre més sincrònic, bueno, no és que sigui sincrònic, però que trata temàticament els aspectes de la trajectòria vital, no? Ahí teniu diferents qüestions que solen ser prou habituals a tractar en una història de vida, l'edat i el temps, el cronològic, evidentment, perquè així estem fent una anàlisi longitudinal, els espais, hàbitat, desplaçament, la família, és un element important en moltes trajectòries vitals, el treball i els èxits aconseguits, quins són els objectius vitals que ha tingut, si els ha complit, en lo laboral, que sol ser allò que acaba ocupant molt de temps en totes les vides de la gent, qüestions de gènere, si hi ha una relació, si això ha tingut un impacte en la seva vida positiu o negatiu, i com ha sigut la relació del subjecte, si és home, amb les dones i viceversa, no? Qüestions de classe social i mobilitat, si s'ha ascendit en la jerarquia social o si s'ha baixat, les aspiracions, frustracions al voltant de tot això, i si hi ha una subcultura de referència i d'oci, no? Si hem estat enquadrats en alguna... el nostre espai fora de la família i del treball ha estat ubicat en, no sé, si hem tingut un grup de música, si hem format part d'un grup ecologista, si hem sigut membres actius d'una associació de veïns, etc. Si hem format part
de la societat civil o si hem tingut una vida molt intensa en lo lúdic o lo cultural, no? Bé, i el següent vídeo ja serà esta nova tècnica de discussió.